L'Espluga de Francolí ha presentat una programació de Sant Joan alternativa per celebrar la Revetlla en família. Hi haurà tres castells de foc simultanis a les 11 de la nit que es llançaran des de tres punts diferents del municipi amb l'objectiu que es pugui veure des dels balcons i les terrasses. Una mica abans, a les 10, s'il·luminaran els dos campanars en memòria de les víctimes del coronavirus i també es vol il·luminar el poble amb les 1.500 bengales que repartiran els infants. També se'n podran aconseguir a les pastisseries per cada compra de coques de Sant Joan. En tot cas, apel·lem a la responsabilitat individual i col·lectiva dels espluguins i espluguines perquè aquesta revetlla la puguem celebrar tots a nivell familiar, amb un caire festiu, però doncs, bé, a les terrasses, als balcons, dins de les cases, als jardins, al tros, allà on bonament doncs, la gent la vulgui celebrar. Finalment, hi haurà un acte públic que serà l'arribada de la Flama del Canigó per part del Club Atlètic Espluguí i que, com és tradicional, recolliran més d'una desena de municipis de la comarca. Nosaltres teníem clar que hi havia d'haver algun tipus d'acte i de moment en què la gent sentís que és la Revetlla Sant Joan, no? Ho aconseguirem a la tarda amb l'entrega de la flama i ho aconseguirem a la nit amb el tema dels bengales. Volem que la gent sigui partícip, tot i que serà una revetlla molt familiar, que la gent la passarà molt amb la família, amb els amics, amb els companys. Volem que també entre tots fem una mica de poble i ens sentim una part d'una comunitat, no? El manifest de la revetlla, en canvi, s'emetrà pel sistema de pregons i a l'Espluga FM Ràdio, després del Castell de Focs.